Doncs com ja han vist, la Plana Alta i el Baix Maestrat tindran millors connexions a partir d'avui. Renfe amplia els serveis de Rodalia entre Vinaròs i Castelló. Fins ara circulaven 4 trens diaris en cada sentit i a partir d'ara en circularan 12. Es preveu que vora 2.000 persones utilitzen diàriament este servei de Rodalia. És un dret pel qual els veïns de les comarques del nord com Jordi fa 3 dècades que lluiten. Fa 25 anys els alumnes d'aquella inicial Universitat Jaume I ja reclamaven que es crearen més trens i el que pareix inconcebible és que 25 anys després encara estiguem en la mateixa situació. Només 4 trens al dia entre Vinaròs i Castelló ha obligat estudiants i treballadors com Juan Carlos a canviar la residència a la capital. A mi te tenies que estar o esperat així tota la vesprada per agafar l'últim tren. S'han recollit firmes, s'han fet actes reivindicatius i s'han aprovat mocions. Que ens traten com a ciutadans de tercera categoria. Però la petició de més trens suma desenes de promeses incomplides pels diferents governs centrals. Dirigents del PP i del PSOE dient-nos que quan manessin ells al govern de l'estat espanyol farien les rodalies. Bé, han estat diverses vegades governant uns i altres i seguim esperant-les. Tenien el consens de tot el grup. Una altra cosa és que després els posicionaments quan arribàvem a Madrid se modificaven. Sempre s'ha al·ludit a que el número de passatgers era molt poc. Però aquests usuaris han augmentat als 200.000 anuals, el que provoca situacions com aquestes. Duplicava la quantitat d'aforo que requeria i anàvem completament apegats com a sardines. Incidències que han obligat els veïns a mobilitzar-se en una plataforma per alçar la veu. Les altres alternatives que tenim és la Nacional 340, però que presenta una gran perillositat, i l'autopista AP7, que també suposa una gran despesa. Per això, estos nous trens són la clau per a unir de veritat el nord de Castelló.